La recerca per determinar l'existència i el tipus d'èter va marcar un abans i un després a la història de la física i ho va fer amb un experiment que deixaria petjada per sempre. De fet, no van ser uns resultats exitosos els que van fer famós l'experiment, sinó uns sorprenents resultats negatius que van fer replantejar la física des de la més profunda base. Aquest experiment, conegut com l'experiment fallit més famós de la història, és per molts l'inici de la física moderna, i en aquest vídeo veurem com es va dissenyar, què s'hauria d'haver trobat i què es va acabar obtenint. Benvingudes i benvinguts al canal, soc Lobon George i en aquest vídeo tractarem l'experiment de Michelson-Morley. Abans d'abordar l'experiment, recordem breument el punt de situació en el que ens vam quedar en el vídeo anterior. L'existència de les ones electromagnètiques com la llum presentaven una discrepància amb les ones mecàniques convencionals, i és que no semblaven necessitar un medi tangible per propagar-se. Per tal d'intentar explicar aquest fenomen, es creia que les ones electromagnètiques sí que es propagaven a través d'un medi que van anomenar èter i que encara no s'havia observat ni es coneixien les seves propietats. De tots els comportaments que podria tenir l'èter, hi havia els defensors de l'èter arrossegat, que deien que l'èter es movia juntament amb la Terra en la seva òrbita al voltant del Sol, i els que donaven suport a l'èter estàtic, present a tot l'espai. La hipòtesi de l'èter arrossegat presentava incoherències amb el fenomen de l'aberració estel·lar, de manera que tot semblava indicar que l'èter estàtic era el comportament correcte de l'èter, a l'espera de resultats concloents que ho ratifiquessin. Així doncs, a la dècada del 1880 s'estava buscant la prova empírica final per confirmar la presència de l'èter estàtic i refutar definitivament la hipòtesi de l'èter arrossegat. Va ser Michelson l'any 1881 i després Michelson juntament amb Morley l'any 1887 que van dissenyar l'experiment conceptualment perfecte per detectar la presència de l'èter estàtic. Anem a veure a continuació com estava ideat aquest experiment basat en l'interferòmetre de Michelson-Morley. El tret més característic de l'interferòmetre de Michelson-Morley és la simplicitat dels elements que el formen. Primerament, l'interferòmetre necessita d'una font de llum que alimenti el sistema. Seguidament, a certa distància de la font de llum i inclinat un angle de 45 graus, posem un mirall semitransparent que, com diu el nom, reflecteix la meitat de llum que li arriba i deixa passar l'altra meitat. Aleshores, a una distància L1 del mirall semitransparent, hi col·loquem un mirall M1 a la mateixa recta que formen la font de llum i el mirall semitransparent i un altre mirall M2 a una distància L2, que considerarem més petita que L1, però perpendicular a la recta anterior. Finalment, a l'última zona lliure al voltant del mirall semitransparent hi col·loquem una pantalla per observar els resultats. Llavors, què passarà en aquest interferòmetre? Doncs que la font de llum llançarà un raig de llum al mirall semitransparent que separarà en dos feixos diferents, F1 i F2. D'una banda, el primer feix de llum F1 rebotarà amb el mirall M1 i tornarà cap al mirall semitransparent. Aquest feix de llum reflectit tornarà a dividir-se en dos feixos, un que se n'anirà cap a la font de llum i que ja no veurem més, i l'altre que anirà cap a la pantalla. D'altra banda, i de manera perpendicular al primer feix de llum dividit, tindrem el segon raig de llum F2 que toparà amb el mirall M2, rebotarà cap al mirall semitransparent i el feix es separarà altre cop en un feix de llum que no ens interessa i en un segon feix de llum que anirà cap a la pantalla. Per tant, quan activem la font de llum, veiem que el feix inicial de llum es divideix en topar-se amb el mirall semitransparent, els feixos dividits reboten amb els seus respectius miralls per tornar al mirall semitransparent i finalment obtenim dos feixos de llum que van cap a la pantalla per a que els mesurem. Important destacar que com que la distància L1 és més gran que L2, el primer feix arriba a la pantalla desfasat respecte al segon. A efectes pràctics, els feixos de llum que estan dins del sistema no els veiem a ull nu, ja que si poguéssim veure'ls significaria que la llum es dispersa en altres direccions que no toca i la qualitat de l'observació seria nefasta. Si ho hem fet bé, el que sí que podem veure és el resultat a la pantalla. Què és, però, el que hem de veure? Doncs el que veurem és un patró d'interferència i per entendre-ho hem de fer un petit parèntesi per explicar la superposició d'ones i els tipus d'interferència. Imaginem que tenim dues ones completament idèntiques, Psi1 i Psi2, tal que els seus pics i les seves valls estan perfectament alineats. Quan aquestes dues ones es troben en el mateix punt de l'espai, la pertorbació en aquell punt es descriu amb una ona psi majúscula definida com la suma de les ones individuals Psi1 més Psi2. Aleshores, pot passar que la suma de les amplituds de les dues ones individuals sigui més gran que les amplituds individuals. Aquest fenomen es coneix com interferència constructiva.
D'altra banda, pot passar el fenomen contrari. Si agafem psi2 tal que les seves valls estan alineades amb els pics de psi1 i viceversa, l'amplitud de les dues ones individuals es cancel·laran i l'amplitud de l'ona resultant serà sempre 0. Aquest és el cas de la interferència destructiva. En general, trobar l'ona resultant i les seves interferències no és tan simple com en aquests casos i requereixen de tractament matemàtic. Aleshores, relacionant-ho amb el cas de l'interferòmetre de Michelson-Morley i els feixos de llum que viatgen alhora cap a la pantalla, anem a veure com es superposen dues ones amb la mateixa freqüència, nombre d'ones i amplitud, però desfasades en haver recorregut les seves respectives longituds L1 i L2. Un cop les ones es reuneixen després d'haver passat per segon cop pel mirall semitransparent, l'ona que fa el camí 1 recorre 2L1, que és el camí d'anada i tornada respecte del mirall M1. I la segona ona, que fa el camí 2, recorre de la mateixa manera dues vegades L2. Així doncs, recordant que una ona la podem escriure com una amplitud A, que multiplica el sinus de la freqüència angular omega pel temps, menys el nombre d'ones K per X, podem definir les ones dels dos camins. La primera ona psi1 es defineix com l'amplitud A, que multiplica el sinus de omega t menys 2KL1, ja que el camí que ha recorregut des que s'ha separat és 2L1, i psi2 és igual a la mateixa amplitud A multiplicat en el sinus de omega t menys 2KL2, on 2KL2 l'hem posat pel mateix motiu. El desfasament que porten les ones és la resta dels arguments de les seves funcions, i és fàcil comprovar que és proporcional a 2K que multiplica a L2 menys L1, que és la diferència de distàncies entre els miralls delta L multiplicat per dues vegades el nombre d'ones K. Aleshores, com hem comentat, la superposició d'ones s'obté sumant les dues ones i l'ona resultant psi majúscula és la suma de psi1 i psi2. Abans de fer-ho, però, ens hem de preguntar, encara que tinguem una ona resultant, la podrem veure i mesurar? I la resposta és no. Els nostres ulls no són capaços de veure les ones electromagnètiques com a tal, però sí que són capaços de percebre la seva intensitat. Sempre podem dir quan un cos emet més llum que un altre. Aleshores, deixaré els càlculs pel proper vídeo, però us avanço que la intensitat de l'ona resultant psi majúscula és proporcional al cosinus al quadrat del desfasament entre les dues ones partit 2 o equivalentment al cosinus quadrat del nombre d'ones K que multiplica a delta L. El cosinus quadrat de K delta L ens permet determinar quan l'ona resultant té interferència constructiva i quan la té destructiva. Si recordem, el nombre d'ones K és 2pi sobre longitud d'ona lambda, de manera que podem reescriure la intensitat com una quantitat proporcional a cosinus quadrat de 2pi delta L sobre longitud d'ona. Sabem, d'una banda, que la funció cosinus quadrat té màxims quan l'argument és m vegades pi, o sigui pi, 2pi, 3pi, etc., ja que el cosinus quadrat de mpi és sempre 1. D'altra banda, els mínims es trobaran quan l'argument sigui 2m més 1 vegades pi mitjos, com pi mitjos, 3 pi mitjos, 5 pi mitjos, etc., ja que el cosinus quadrat d'aquesta quantitat és sempre 0. Per tant, les interferències constructives es produiran quan el cosinus quadrat sigui màxim, és a dir, que 2pi delta L sobre lambda sigui proporcional a m vegades pi, o equivalentment que delta L sigui m vegades longitud d'ona mitjos, i alhora les interferències destructives es produiran quan 2pi delta L sobre lambda siguin proporcionals a 2m més 1 pi mitjos, o equivalentment quan delta L sigui 2m més 1 vegades lambda quarts. En particular, si delta L és 0, és a dir, que la longitud L1 és igual a L2, no hi haurà desfasament entre les ones i la interferència serà purament constructiva, ja que serà 0 vegades lambda mitjos. Ja hem trobat les condicions que ha de tenir la diferència de camins per tal d'observar una interferència constructiva i una de destructiva. Aleshores podem pensar, si L1 i L2 difereixen de manera que la interferència resultant sigui constructiva, veurem només un punt de llum al centre de la pantalla? I la resposta és, a efectes pràctics, no. I això passa perquè els rajos de llum que venen de la font no són tots completament paral·lels, i com a conseqüència la llum que arriba a la pantalla no arriba a un únic punt, sinó a una superfície. Anem a veure, doncs, què acabarem observant a la pantalla. Primer de tot, de tots els elements de l'interferòmetre, ens centrarem només en la pantalla, el mirall M2 i en la recta que els separen, ja que defineixen el camí que seguiria la llum si tots els rajos de llum vinguessin completament paral·lels. Naturalment, el mirall semitransparent i el mirall M1 segueixen muntats a l'interferòmetre, però per no eliminar-los de l'esquema, els projectarem a la mateixa recta per indicar que hi són, però que no actuen en el que ara explicarem. Aleshores, si hi ha rajos de llum que no venen paral·lels i que arriben a la pantalla, significa
significa que hauran sortit del mirall M2 amb un angle Z, hauran passat pel mirall semitransparent sense cap desviació addicional i hauran arribat a un punt de la pantalla separat del centre. La llum paral·lela recorre un camí diferent al de la llum amb angle d'inclinació i, per tant, el desfasament de l'ona que arriba en aquell punt de la pantalla també serà diferent. Sense entrar en més detalls, almenys en aquest vídeo, la fase de la intensitat de l'ona resultant es pot generalitzar per tot angle Z i és una quantitat proporcional al cosinus d'aquest angle Z i a la diferència de distàncies entre els miralls. Això causa que el tipus d'interferència depengui del punt de la pantalla en el que mirem i que el patró d'interferències variï a mesura que movem els miralls. Si dibuixem la intensitat en funció de l'angle Z, veurem un patró de pics. Aquí és molt important veure que aquest angle Z depèn de la distància entre M2 i el centre de la pantalla i del punt de la pantalla en el que mirem respecte al centre de la pantalla. Fixeu-vos que tenim tota una circumferència que satisfà aquestes mateixes distàncies, de manera que el patró d'intensitat l'hem de considerar no només en una direcció i sentit, sinó en tots els possibles de la pantalla. Així, el que hauríem de veure seria un patró de pics tridimensional que, traduït en intensitats en un mapa de calor, resultaria en un conjunt de cercles concèntrics que ens indiquen els punts d'interferència constructiva i els de destructiva. A més, com hem mencionat abans, el desfasament depèn també de la diferència entre les distàncies dels miralls, delta L. Així, si fem que els miralls estiguin a una distància cada cop més similar, veurem menys anells, però amb màxims més gruixuts. Per contra, si fem que la diferència de distàncies augmenti, aleshores apareixeran més anells a la pantalla, però cada cop més fins. I efectivament, si busqueu imatges de les observacions de l'interferòmetre de Michelson-Morley, veureu que aquest és el patró que s'observa i que es poden fer mesures. Particularment, segons el número de franges que apareixin o desapareixin a mesura que movem els miralls, es pot acabar mesurant la longitud d'ona de la llum. Molt bé, hem construït l'interferòmetre de Michelson-Morley. Hem vist que observarem un patró d'interferències i hem après que mesurant les franges que apareixen o desapareixen de la pantalla podem mesurar la longitud d'ona de la llum i que el patró d'interferències varia segons el desfasament entre les dues ones. Ara el que farem serà posar-hi més paquet formatge i mirarem d'entendre què passa quan l'interferòmetre està en moviment. Suposem que agafem tots els elements de l'interferòmetre i els movem cap a la nostra dreta amb certa velocitat v, naturalment molt menor que la velocitat de la llum c. Algú podria pensar que l'experiment en moviment és exactament igual que en repòs, però definitivament aquest no és el cas. Quan activem l'interferòmetre en moviment, els feixos de llum ja no recorren 2L1 i 2L2 com abans, ja que els miralls també es mouen i canvia el camí que recorre la llum, que s'ha de recalcular per cada feix i, com veureu, triguen temps diferents en anar i tornar dels miralls. Veiem-ho pas per pas. Quan el primer feix de llum F1 surt del mirall semitransparent per arribar al mirall M1, aquest ja no recorre dues vegades L1 fins tornar al mirall semitransparent. En arribar a M1, en un temps T1, el feix haurà recorregut L1 més la distància en què s'ha mogut el mirall, és a dir, T1, que és la velocitat per temps. Per tant, el camí que ha recorregut la llum fins a arribar al mirall en un temps T1 és la velocitat de la llum c per T1 i hem vist que alhora això és L1 més T1. Podem aïllar T1 d'aquesta expressió i obtenim que T1 és L1 sobre C menys B. Per contra, tenim el cas contrari en què la llum triga un temps T2 en tornar cap al mirall semitransparent. Quan la llum surt del mirall M1 no acaba recorrent L1, sinó L1 menys la quantitat que ha avançat el mirall semitransparent, és a dir, T2. Per tant, de la mateixa manera que abans, la llum triga T2 en anar del mirall M1 al mirall semitransparent i les distàncies són C-T2 és igual a L1 menys T2. Aïllant T2 obtenim L1 sobre C més B. El temps total que triga el feix longitudinal F1 és simplement T1 més T2. Per tant, L1 sobre C menys B més L1 sobre C més B. Aquesta expressió, que l'anomenarem temps longitudinal T sub L, la podem posar en un denominador comú i obtenim que el temps que triga el feix és 2L1C sobre C quadrat menys B quadrat. Passa una cosa similar pel feix transversal F2. Quan la llum surt del mirall semitransparent, el feix ja no recorre L2 fins a arribar al mirall en línia recta, sinó que ho fa en diagonal, degut a que el mirall M2 també es desplaça.
Aquí toca aplicar Pitàgores amb les distàncies. Si la llum arriba al mirall en un temps t3, aleshores la distància recorreguda pel mirall és el catet curt del triangle que mostrem i és bt3. El llarg segueix sent L2 i la diagonal al quadrat, per tant, és L2 al quadrat més bt3 al quadrat. D'aquesta expressió podem aïllar t3 i obtenim que t3 és igual a L2 sobre arrel quadrada de c quadrat menys b quadrat. Per tornar cap al mirall semitransparent, la llum triga un temps t4. Fent el càlcul de la mateixa manera, obtenim que el temps de tornada del mirall M2 al mirall semitransparent és exactament el mateix que el d'anada, però amb t4 en lloc de t3. Aplicant Pitàgores i aïllant t4, obtenim que t4 també és L2 sobre arrel quadrada de c quadrat menys b quadrat, que és el mateix valor que t3. Així doncs, el temps total que triga el feix transversal és 2 vegades t3 o, equivalentment, 2L2 sobre arrel quadrada de c quadrat menys b quadrat, que serà el que anomenarem temps transversal. Tenim ja els temps dels feixos longitudinal i transversal, però abans de calcular la seva diferència anem a reescriure les expressions per a tractar-les més fàcilment. Pel temps longitudinal només cal treure factor comú de c quadrat al denominador i obtenim 2L1 sobre c que multiplica a 1 sobre 1 menys b quadrat sobre c quadrat. D'altra banda, pel temps transversal, traiem també factor comú de c quadrat, però en aquest cas dins de l'arrel, i traiem aquest factor fora com c. Així, obtenim 2L2 sobre c que multiplica a 1 sobre l'arrel quadrada de 1 menys b quadrat sobre c quadrat. En aquest punt, aprofitant que b és molt més petit que c, podem aplicar l'expansió de Taylor per valors petits. Si considerem x com b quadrat sobre c quadrat, aleshores 1 sobre 1 menys x es pot aproximar a 1 més x i 1 sobre arrel de 1 menys x es pot aproximar a 1 més x mitjos. Aplicant aquestes aproximacions al temps longitudinal, aquest es converteix en 2L1 sobre c que multiplica a 1 més b quadrat sobre c quadrat. Pel que fa al temps transversal, aquest es reescriu com 2L2 sobre c que multiplica a 1 més b quadrat sobre 2c quadrat. Finalment, escollint la configuració en què L1 és igual a L2, que és igual a L, i per tant ja no hi ha desfasament causat per delta L, ja que delta L és igual a 0, podem obtenir la diferència de temps delta T. Delta T és el temps longitudinal menys el temps transversal, que és la resta de les dues expressions anteriors amb L en lloc de L1 i L2. Podem treure factor comú de 2L sobre C, que multiplica a 1 més b quadrat sobre c quadrat, menys 1 menys b quadrat sobre 2c quadrat, i simplificant l'expressió obtenim que el desfasament temporal delta t és 2L sobre c que multiplica a b quadrat sobre 2c quadrat. Molt bé, hem aconseguit trobar el desfasament temporal entre els feixos de llum quan l'interferòmetre està en moviment i en aquest moment només hi ha una única pregunta que podeu tenir en ment, i és per què? Per què hem calculat el desfasament entre els feixos de llum en l'estranya situació en què l'interferòmetre està en moviment? Tot això s'explica si fem un zoom out i veiem la Terra en moviment dins de l'èter estàtic. Som a la superfície de la Terra treballant amb l'interferòmetre que, com hem mencionat abans, ara té les distàncies dels miralls iguals, és a dir, L1 igual a L2. Ara ja no volem veure l'interferòmetre en moviment des de la pròpia Terra, sinó que el volem veure des del punt de vista del Sol en repòs, així que sortim de la Terra per ubicar-nos allà on és el Sol. Partim de la hipòtesi en què l'èter és present a tot arreu i el representem amb aquesta boira gris. En estar en òrbita al voltant del Sol, la Terra està en moviment amb una velocitat v cap a la dreta i l'èter estàtic està, com diu el nom, estàtic a tot arreu. Si des d'aquest punt de vista solar analitzem l'experiment, obtindrem el resultat de l'interferòmetre en moviment, desfasament entre les ones provocat per la diferència de temps. Això és correcte, però què passa si ho analitzem des del sistema de referència de la Terra en repòs? En aquest cas, la Terra està immòbil i és l'èter el que està en moviment amb velocitat v cap a l'esquerra. Com hem vist inicialment, el desfasament amb l'interferòmetre en repòs depèn de delta L, però com que hem fixat que delta L sigui 0, no hi ha desfasament, ni espacial ni temporal. Ara bé, segons el principi de la relativitat clàssica, la física ha de ser la mateixa, ja sigui analitzada des d'un sistema de referència o de l'altre. L'única explicació possible llavors és que el desfasament que ens falta al sistema de la Terra en repòs sigui causat per efectes d'aquest èter en moviment, conegut com a vent d'èter. Així, si es pot mesurar el desfasament degut al vent d'èter, es demostraria la presència d'èter estàtic. Hi ha, però, un petit gran problema. Per prendre mesures experimentals del desfasament correctament, caldria posar el sistema en diferents condicions pel que fa a la velocitat de l'interferòmetre i poder observar així com varia el patró d'interferències i així el desfasament. No obstant, la velocitat de la Terra no es pot canviar, i per si de cas millor no fer-ho, així que modificar el paràmetre velocitat no és viable.
El que sí que és viable és canviar la configuració de l'interferòmetre de manera que es pugui detectar un canvi amb el desfasament sense necessitar canviar la velocitat de la Terra. Veiem-ho. La configuració inicial de l'interferòmetre és la mateixa que hem explicat al llarg de tot el vídeo, però aproparem el mirall M1 per a que estigui a la mateixa distància que M2 i apropem també la font de llum més que res per a que m'hi càpiga l'animació, però és equivalent. A diferència d'abans, aquest cop tenim la presència de l'èter en moviment. Des del nostre sistema de referència de la Terra en repòs, l'interferòmetre està quiet i l'èter es mouria cap a l'esquerra, és a dir, en sentit contrari a la translació de la Terra. L'èter en moviment provocaria el desfasament causat per la diferència de temps que hem obtingut abans. Aleshores, suposem que agafem tot el sistema que involucra l'interferòmetre i el girem 90 graus. Com que la velocitat de la Terra és la mateixa i en la mateixa direcció, l'èter segueix anant cap a l'esquerra, però el feix que abans era longitudinal ara és transversal i el que era transversal ara és longitudinal. Podeu fer els càlculs explícits si voleu amb l'interferòmetre en moviment amb aquesta nova configuració, però si analitzeu els nous feixos és fàcil de veure que ens els podem estalviar. El nou temps longitudinal, havent rotat el sistema, serà l'obtingut pel temps transversal d'abans i el nou temps transversal us donarà el valor que hem obtingut pel temps longitudinal abans d'aplicar-hi la rotació. Això vol dir que quan calculem el desfasament en els temps com hem fet abans, t longitudinal menys t transversal, els valors del temps s'intercanviaran i obtindrem el mateix desfasament que abans, però amb signe negatiu. Configurant correctament l'interferòmetre, aquesta diferència de desfasaments hauria de ser mesurable i s'hauria de poder detectar mesurant el patró d'interferències. Dit d'una altra manera, si mesurem els cercles d'interferència concèntrics amb la configuració inicial i després els mesurem amb el sistema rotat, haurem de trobar una diferència en els patrons d'interferència corresponent a aquesta diferència entre els desfasaments i podrem demostrar l'existència de l'èter estàtic. Tenim doncs ja l'experiment muntat. Hem entès tota la configuració, hem trobat una manera de poder detectar canvis en la fase mesurant els anells a la pantalla i de confirmar-ho haurem provat l'existència de l'èter estàtic. Això és el que es creia l'any 1887 quan es va preparar l'experiment, però el que es va obtenir va ser inesperat. Primerament, es va definir la quantitat a mesurar, que era el desplaçament de les franges n, com la diferència entre els desfasaments temporals multiplicats per la velocitat de la llum c, dividit per la longitud d'ona lambda, que es podia simplificar com a 2L sobre lambda, que multiplica a b quadrat sobre c quadrat. Aleshores, es va utilitzar la següent configuració. La distància dels braços de l'interferòmetre L eren 11 metres. Es va utilitzar una llum de longitud d'ona lambda igual a 500 nanòmetres, corresponent a una llum verda, i es va utilitzar la relació que la velocitat de translació de la Terra, en mitjana, sobre la velocitat de la llum era aproximadament 10 a la menys 4. Amb aquests valors s'esperava un desplaçament de les franges n aproximat de 0,44, però el que es va obtenir va ser 0. D'acord, el resultat no va ser exactament 0, es van obtenir valors més petits que 0,01, més de 40 vegades més petits que els valors esperats, però eren prou concloents i compatibles amb 0. Podríeu dir que no s'ha tingut en compte la rotació de la Terra o que l'estri de mesura no era prou precís o altres tipus de correccions, però no. S'han fet múltiples experiments posteriors més precisos que l'original i tots ratifiquen que no s'observa desfasament, així que la conclusió és la mateixa. No s'aprecia cap canvi destacable en el desplaçament de les franges com per poder detectar l'existència de l'èter estàtic. El resultat d'aquest experiment semblava plantejar més preguntes de les que es volien respondre i tot semblava indicar que el món científic es trobaria aviat en un atzucac. La incògnita de l'èter i el seu tipus semblaven no trobar resposta i no es trobaven experiments amb els que poguessin recolzar-se, però la solució va sorgir del fet de pensar que potser calia replantejar com s'entenia la física des dels seus fonaments. Particularment, es repensaria com s'entén la física segons els canvis de sistemes de referència i es contemplaria la possibilitat que la llum, potser, no necessita viatjar en cap medi material. Aquest replantejament faria néixer el que es coneixeria com la teoria de la relativitat especial d'Einstein i sacsejaria la història de la ciència per sempre. Al proper capítol ho veurem detalladament i ho farem desafiant el concepte clàssic que es tenia del temps. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriviu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!